A nivell conceptual, el que treballem és ments, mans i cor. Això implica que treballem l'equilibri de les tres parts. Entenem que la ment tenim, com a seres humans, un gran potencial a desenvolupar encara, juntament amb el cor i les mans. La part de les mans ens referim a la capacitat de materialitzar i de crear, i després la part del cor, que és molt important per nosaltres també, que és mantenir la sensibilitat que tenim com a persones i el ser conscients de les nostres emocions y sentiments. Es un proyecto muy dinámico, en crecimiento, que puede aportarle mucho a la comunidad y que tiene un equipo humano formidable. O sea, realmente es un proyecto maravilloso y yo animo a las personas que oigan hablar, que se acerquen y que lo conozcan. This is Aqua. It really is changing the lives of all the children who are here and their families as well, and us, the people who work here. Tot va començar quan jo era petita, tenia uns 13 o 14 anys, que qüestionava el sistema educatiu. Després, quan ja em vaig fer adulta, i em vaig posar de ple a investigar, a treballar noves formes educatives, a formar part de la creació de diferents escoles, i finalment vaig crear la pròpia, que és Aqua. I a partir d'allà vaig començar a conèixer, a treballar juntament amb l'equip. Nos nombramos como Pedagogía del Talento y nuestra intención es que cada niño, cada niña encuentren su caminar. El que fem a Aqua és educació personalitzada, perquè partim de la base que tots som diferents i tots som intel·ligents. It's all built up around the children and the children's needs to help them develop to their best potential. Whatever it is that they have an interest in, we're going there and we're going to help them develop that interest. Buscamos un colegio que se adaptara un poco al ritmo de cada niño, porque Noah es un niño muy sensible, es un niño muy bonito, muy dulce, desde siempre, de pequeñito, siempre ha sido muy intuitivo i queríamos preservar eso. A nivell pedagògic integrem el que és el currículum oficial, perquè som un col·legi homologat per la Generalitat de Catalunya. Tenim l'apertura a integrar noves formes educatives. Education is quite complex. There's no recipe that is the recipe, so that's why we mix different methodologies. Que están las inteligencias múltiples, que nos están aportando esta manera de entender cómo funcionamos y cómo nos creamos y cómo entendemos la realidad. También está la educación Montessori. The Montessori classroom has lots of different areas, so there's lots of different things that are available. And it depends a lot on their age and their developmental stage. El aporte fundamental es conoce al niño, a la niña en su etapa de desarrollo que está, obsérvalo, entiende qué es lo que necesita. El tercer gran referente es la educación Reggio Emilia. Y la educación Reggio Emilia es desde la manera de usar toda la creatividad y siempre desde la perspectiva de lo personal, de lo individual, entendiendo que somos seres sociales. També integrem els oficis, que és treballem el que és apropem la realitat de les professions des de la base. És important des de ben petits tenir contacte amb diversitat de professions, amb diferents formes de materialitzar idees. It's important that the children have not only, obviously they're learning the basics, but having the opportunities of learning different alternative ways and opening up different windows for them. Consideramos que la convivencia, el trabajo y la interrelación e interdependencia con la naturaleza es un elemento fundamental en educación hoy en día. What the kids really like about Aqua, and I think this is why we have decided to go for Aqua as well, was the space, because the amount of the time they spend at the school is quite large. Half of the time of each day, even more probably, they spend at the school. També som una escola trilingüe, treballem en anglès, català i castellà, i això implica que hi hagi un ambient intercultural, o sigui que hi ha gent, famílies de tot el món. Las mayores habilidades que el niño desarrolla son habilidades de comunicación, habilidades emocionales, de saber relacionarse con los demás, saber estar, de escucha, de empatía, además de, por supuesto, todas las habilidades académicas.
ha incrementado sus ganas de aprender, ha crecido mucho como persona en muy poco tiempo. El futuro de Aqua será una escuela que marcará un rumbo en la educación, que será una escuela líder en Barcelona y que crecerá a grandes niveles, no solo acadèmics, sinó també personals. Però la visió nostra és d'estar creant i creixent constantment. L'educació a la incertesa, a l'adaptació al canvi constant, tots aquests valors i aquesta mirada és clau per nosaltres. Creo que estamos en un punto de inflexión con respecto a la sociedad en la que hemos vivido nosotros de niños y la que están viviendo nuestros hijos. Y para mí, mi hija ahora mismo es como una semilla que está creciendo y que realmente toda la esencia que tiene ella y con un desarrollo positivo puede llegar a ser un agente de cambio en el futuro. Que la societat necessita un canvi, de fet la vida és un canvi constant, no és estàtica sinó que és dinàmica. Creiem necessari aquest tipus d'educació per ajudar a fer el canvi social i l'educació és la base de la societat, per tant estem enfocats en acompanyar a les noves generacions a que tinguin totes aquelles habilitats integrades per desenvolupar els seus propis talents i al final que creem una societat amb més consciència de salut i de cuidar el planeta com a tal, perquè hi ha molt per fer.